Calella cobrirà la riera de Capaspre a partir del mes d'octubre. El darrer ple de l'Ajuntament de Calella, celebrat dijous 5 de juny, va aprovar una històrica reivindicació calellenca, el cobriment de la seva riera de Capaspre. Les obres de canalització i cobriment començaran el proper mes d'octubre i podrien durar uns 9 mesos. Durant la sessió plenària, tots els grups del consistori, els socis de govern, PSC i Esquerra Republicana, i l'oposició, CiU i PP, van aprovar per unanimitat el conveni de col·laboració amb l'Agència Catalana de l'Aigua, l'ACA. Cal recordar que el passat mes d'abril, la ministra de Medi Ambient del Govern Central, Cristina Narbona, es va comprometre a traspassar tota la inversió necessària a l'ACA per accelerar les obres de cobriment de la riera de Capaspre. Així, el projecte global significarà una inversió estatal d'uns 2.700.000 euros que es distribuiran entre aquest any i l'any vinent. Si es compleixen els terminis previstos, l'estiu del 2009, la riera de Capaspre, entre la Nacional 2 i el Passeig de les Roques, quedarà completament coberta. Un cop enllestida l'obra, el consistori calellenc haurà d'assumir la seva posterior urbanització. En aquest sentit, l'equip de govern, encapçalat per l'alcalde de Calella, Josep Maria Joé, del PSC, ha declarat el seu interès en iniciar un procés que compti amb la màxima participació ciutadana. Segons Joé, aquest debat es podria obrir a través del Consell Municipal de Convivència i Participació amb l'objectiu d'assolir el màxim consens possible. D'altra banda, el mateix ple va voler reconèixer la tasca desenvolupada anys enrere per anteriors consistoris de diferent signe polític i que van treballar per a fer possible l'ara imminent cobriment de la riera. La sessió plenària va recordar els equips de govern encapçalat per exalcaldes Joaquim Rey de CiU i Josep Basar d'Esquerra Republicana, fent un especial reconeixement a la feina desenvolupada per l'anterior regidor d'Urbanisme Xavier Gaset del PSC. Informa Ramon Teixidor, Diari Maresme Televisió.